En l'anterior vídeo ens vam quedar a la plaça de la Mare de Déu, a les portes del gran edifici barroc que la presideix, l'antiga capella, actual basílica, dedicada a la Mare de Déu dels Desemparats. En aquest detall del plànol dibuixat per Tomàs Vicent Tosca, en 1704 també s'aprecia el passatge elevat, embridrat, que la comunica amb la capçalera de la catedral. I amb aquesta visió de la maqueta també podem comprovar amb molta facilitat que l'actual plaça de la Mare de Déu és molt més gran del que era, en temps de Tosca, la plaça de la Seu o dels Apòstols. Allà on acabava la capella que albergava la imatge, coneguda popularment com la Xoperudeta, allà acabava la plaça. Independentment d'això, ens trobem davant un temple barroc de peregrinació i culte, cobert de teules blaves de manises, que devem al natural de Requena Diego Martínez Ponce d'Urrana i que, a mitjan del segle XX, va ser elevat al rang de basílica menor. Recordem que, en el món catòlic, basíliques majors solament hi ha 4, Sant Pere del Vaticà i les altres 3 grans basíliques de peregrinació de Roma. En el punt més alt de la Basílica de la Verge dels Desemparats s'ubica una xicoteta i molt estilitzada llanterna, conformada amb plaques d'alabastre i ara lleument inclinada, que sembla fer de contrapunt modest al gran fanal del cimborri de la Seu. Però aquesta llanterna no contribueix a la il·luminació directa del temple, perquè no té continuïtat fins a l'interior de la capella el·líptica, fins a l'espai on preguen els fidels i per on deambulen els turistes. És a la part alta d'aquesta el·lipse enorme on radiquen els fabulosos frescos d'Antonio Palomino, pintats en els inicis del segle XVIII. La imatge de culte venerada en aquest temple va ser modelada en una espècie de cartó pedra a principis del segle XV, per encàrrec de la confraria vinculada a l'Hospital dels Innocents, i amb el propòsit de cobrir en les processons fúnebres les despulles mortals dels confrares i d'emparar simbòlicament els fois innocents, els executats per la justícia, els nàufrags, les prostitutes, els forasters sense parents i un llarg etcètera de desemparats. Però és també molt cert que l'advocació de la Mare de Déu dels Desemparats, tan evocadora, tan fortament empàtica envers els desafortunats, els considerats malalts, pobres i desvalguts, tan arrelada en els seus orígens a una confraria i a un territori urbà molt concret, ha estat també molt enllaçada amb aquells que han dirigit el rumb de la societat a la ciutat de València durant els últims 6 segles. No debades, mitjançant els successius canvis de seu, amb el trasllat a una capella de l'exterior de la catedral i, l'any 1667, a la capella barroca que hem vist, s'enaltia simbòlicament la imatge, al mateix temps que es feia més gran la distància de la icona respecte a l'espai físic on es van forjar les seues funcions inicials, que la situaven, vulgues o no, en els marges de la principal ciutat valenciana. En efecte, la figura, nascuda per a confortar en un lloc de dolor i d'angoixa com era el primer hospital psiquiàtric d'Europa, al costat d'un tram gens monumental de la muralla gòtica del Cap i Casal i no massa lluny del gran barri prostibulari del moment, era finalment traslladada al nucli emblemàtic de la ciutat, justament allà on es visualitzaven millor les diferents instàncies de poder. No obstant el que s'ha dit, la imatge va continuar sent, també, objecte d'una profunda devoció popular, que pot acreditar-se amb aquests testimoniatges gràfics i que ha arribat als nostres dies. La magnitud
de la referida devoció cap a la Mare de Déu dels Desemparats entre tota la classe d'estaments socials. Així com el context de confessionalitat estatal expliquen el propòsit, finalment fallit, de construir un temple gegantesc en la dècada dels anys 30 del segle passat. D'haver-se pogut portar a terme, el projecte hauria convertit la capella originària en el simple pòrtic d'una rotonda, la cúpula de la qual, de dimensions colossals, hauria destacat en gran manera més enllà del paisatge urbà. La temptativa va ser concebuda en 1929 i ha arribat a conèixer-se com el Vaticà Valencià. D'ella ens queden plànols i esbossos, així com les maquetes i recreacions virtuals que es van realitzar per al Múbim en ocasió del cicle d'exposicions Mare dels Desemparats, inaugurat a la fi de 2018. Quan eixim del temple de la Verte dels Desemparats, per la seva façana principal, i ens tornem a situar en la plaça, des d'allí podem veure el dors de la portada barroca de la catedral, que, en els inicis del segle XVIII, ens va llegar l'austro-alemany Konrad Rudolf, finalment partit a l'exili amb l'arxiduc Carles, el rei Carles III de València, de la resta de la corona d'Aragó i, encara que per molt poc temps, de Castella, derrotat pels Borbons en la Guerra de Successió. Aquesta porta, anomenada dels Ferros, va ser finalitzada per Francisco Stolz i decorada per les magnífiques escultures d'Ignasi Vergara. Apareix precedida d'una placeta envoltada per les reixes metàl·liques que li donen nom. Com s'observa, la portada exhibeix corbatures monumentals barroques, dues concavitats i una convexitat, que no haurien d'envejar massa les que pogueren trobar-se a Roma de mans de Carlo Borromini. De la mateixa manera, algunes de les composicions de Vergara podrien recordar-li al visitant la labor del també escultor barroc Gian Lorenzo Bernini. S'ha d'insistir, en qualsevol cas, en les raons de l'estretor d'aquesta façana decididament espectacular, amb anterioritat a la destrucció de diverses illes de cases en el que ara és la plaça de la Reina. En la Porta dels Ferros finalitzava, on eixia, un estret carrer, el de Saragossa, i les dimensions de la gran portada barroca s'ajustaven com un guant a la poca amplitud del traçat viari. És a dir, que el disseny arquitectònic es va sotmetre al traçat urbanístic. Novament, una conformació urbana molt al gust del barroc romà. També, des de la plaça de la Mare de Déu, s'albiren unes xicotetes cúpules laterals en la catedral. Són els indicadors exteriors de la reforma barroc classicista de l'arquitecte natural de Pedreguer, Antoni Xilabert. Aquest, avançat els segles XVIII, va satisfer les expectatives dels crítics d'art del període de la Il·lustració, perquè, per a perplexitat dels actuals apassionats de l'edat mitjana, va escometre tota una revolució artística i arquitectònica i va pretendre esborrar en la seu els rastres del gòtic. Així, la gran majoria de l'interior del temple va ser regularitzada des del punt de vista estilístic, en una evocació monumental neorromana que va suposar l'ocultació o fins i tot el directe sacrifici de la major part de la fàbrica gòtica original. L'ogival va ser substituït pel semicircular, per expressar-ho resumidament. Aquesta postal mostra com era l'interior de la catedral valenciana amb anterioritat a l'incendi del 21 de juliol de 1936, provocat per agitadors anticlericals. Eren els primers dies del colp d'estat contra el govern de la República Espanyola i del consegüent inici de la Guerra Civil, que finalitzaria a l'abril de 1939.
Aquesta és, pot ser, la millor fotografia que pot fer-se per a sintetitzar l'enorme i interessantíssima complexitat estilística de la catedral valentina. Parlem del fruit, majorment, del canvi en els gustos artístics al llarg del temps, però, altres vegades, també trobem en la tragèdia humana l'explicació a aquesta varietat d'estils. Ara ens fixarem a la casa vestuari neoclàssica i austera que, construïda en el trànsit entre els segles XVIII i XIX i aliena a la catedral, està situada enfront de la Porta dels Apòstols. Des del Casalot, obra de Cristóbal Sales i convertit en biblioteca pública l'any 1981, cada dijous desfilen els síndics del Tribunal de les Aigües cap a la seva cita amb el dret immemorial. La necessitat de disposar d'una casa vestuari enfront de la seu dataria d'antic. Donada la multisecular absència d'empedrat en la ciutat i cas de pluja, tant els edils que es dirigiren als oficis religiosos com els mateixos síndics del tribunal que regulava els regs, podrien arribar al temple coberts de fang. I per això es faria peremptori disposar d'un lloc on pogueren endreçar-se. La construcció que contemplem va resoldre definitivament el problema i ho va fer amb excel·lència. Des de la plaça de la Mare de Déu no pot veure's, però quasi a l'altura de la porta romànica hi ha un altre passatge cobert, elevat, que comunica la catedral amb un edifici pròxim, el del Palau Arquebisbal. En el plànol de Tosca de 1704 es dibuixa amb bastant luxe de detalls el Palau del Senyor Arquebisbe. I en la maqueta del Movim també es pot obtindre una visió versemblant de l'aspecte que tenia aquest edifici en l'inici del segle XVIII. Evidentment, qualsevol semblança entre l'antic palau i l'actual és pura coincidència. L'incendi patit al juliol de 1936 va suposar el posterior enderrocament de la major part del recinte, així com la construcció d'unes instal·lacions afectades per un decorativisme vacu. El nostre detallat recorregut per la Catedral de València i el seu entorn religiós conclou amb l'arquitectura, tan poc transcendent, de l'actual Palau Arquebisbal. Però no abandonem encara la plaça de la Mare de Déu. En el pròxim audiovisual trobarem, enfront dels recintes catedralici i basilical, el solar ara enjardinat d'allò que va ser el Palau de la Ciutat, o Casa de la Ciutat, l'antic Ajuntament. Així com l'edifici que era anomenat en època de Tosca Palau de la Diputació del General, el nostre Palau de la Generalitat, que llavors tenia una sola torre. Servisquen les anteriors imatges de la maqueta conservada en el Movim com a preludi del pròxim capítol, el cinquè ja, d'aquest viatge virtual per la història i el patrimoni de València.